persona ha mort i al Manco 11 es troben ferides a causa de l'esfondrament de l'Hotel Ritz de Madrid. L'establiment de Lutze es troba en obres i, segons les primeres investigacions, hauria cedit l'estructura de 5 plantes per causes que ara s'investiguen. Els bombers han aconseguit treure alguns dels treballadors en vida perquè ells mateixos indicaven a quina part de l'edifici es trobaven. Un d'ells, però, ja era mort. Dues persones han estat traslladades en estat crític a diferents hospitals i d'altres han pogut ser donades d'alta tot d'una. La policia judicial de la Policia Nacional n'investiga les causes. També la constructora que executa les obres de rehabilitació d'aquest emblemàtic edifici. Se les oía gritar y nos han dirigido bastante hacia donde teníamos que trabajar y hemos rescatado a los dos en un tiempo bastante récord para la cantidad de escombros que tenían encima. La última víctima que nos queda la hemos localizado, pero las heridas que tiene son incompatibles con la vida.